Prop de 200 persones assistien el passat dijous al vespre a l'acte central de campanya de Junts per Catalunya a les eleccions municipals de Vic, on Anna R. expressava la seva voluntat d'encapçalar per 4 anys més el govern municipal de la capital d'Osona. Necessito més temps per acabar aquest projecte que fa 4 anys que vaig començar. Jo, que sóc del món del bàsquet, sempre dic que un partit té dues parts i que per mi he fet tot just la primera part del partit i que necessito tenir la segona part del partit per fer la feina que m'he proposat i tenir 4 anys més a la ciutat. Tal com explicava la candidata, el projecte que presenta la seva formació per aquests 4 anys vinents se centra sobretot en 4 grans eixos. Per una ciutat, primer, perquè sigui o continuï sent motor econòmic i motor d'oportunitats per cada una de les persones que viu a la nostra ciutat. Perquè dic sigui i continuï sent la ciutat de les persones, vetllant perquè cada una de les iniciatives que portarem a terme generi el benestar per cada un dels ciutadans de Vic. Perquè Vic sigui i continuï sent una ciutat per gaudir, per viure bé, perquè cada acció planificada ens aporti beneficis de vida saludable. Perquè Vic sigui i continuï sent un model de ciutat accessible per tots i per tothom. L'acte celebrat dijous a la bassa dels Hermanos també servia per la candidatura de Carles Puigdemont per les eleccions europees. És per això que, a banda de participar-hi també la membre de la candidatura de Junts per Catalunya Vic i ninotaire Pilarín Vallès, abans de la intervenció del president a través de videoconferència, en l'acte també intervenien dos dels candidats de Lliures per Europa, que acompanyen a Puigdemont, Èrica Casajoana i Gorka Knörr. El dia 26 hi haurà dues urnes, però hi ha una papereta. Una papereta que diu Junts per Catalunya. Són dues urnes, però és una papereta perquè anem junts. Perquè ens convé molt que l'Anna sigui una alcaldessa forta a Vic. Ens convé que arreu de Catalunya, des de la capital fins al darrer poble, al darrer municipi, hi hagi la mateixa força i la mateixa manera de fer les coses, junts. I per tant us demano que el dia 26, a les dues urnes, s'emeti un missatge clar i contundent en favor d'aquesta Catalunya on volem veure créixer els nostres fills i les nostres filles, que és una Catalunya de llibertat i d'esperança. En l'acte central de campanya Vic de Junts per Catalunya per les eleccions municipals i dels comicis del Parlament Europeu, tampoc va faltar-hi la plana major del partit a la comarca d'Osona, destacant també la presència de Francesc Homs i Marta Pascal.